I un dels certàmens consolidats del Garraf i que aquest any celebra els seus 15 anys és el Tinglado, el festival que autogestiona l'entitat Can Pistraus de Vilanova. Justament aquest dissabte ha organitzat un concert especial per commemorar l'efemèride que plegarà sobre l'escenari dos dels grups destacats del panorama musical dels Països Catalans. Antònia Font i Zo en són els caps de cartell, dues formacions que coincidiran per primera vegada en un escenari. Els mallorquins tocaran a Vilanova en una de les poques ocasions en què faran parada al Principat, on presentaran el seu darrer disc, Un minut estroboscòpica, i també alguns dels seus temes més emblemàtics. Per la seva banda, Zo farà parada a la capital del Garraf en el marc de la gira Panya, que aquest 2023 recorrerà alguns dels festivals més importants tant de Catalunya com de l'Estat, i farà sonar les cançons del seu darrer disc, Llepolies, així com també altres temes destacats del repertori. L'organització del Tinglado ultima aquests dies el muntatge de l'espai, a la zona esportiva de Vilanova, i on també hi tocaran les formacions Intana i Mayo, així com també la banda municipal de música mestra Montserrat de Vilanova, sempre present en les celebracions destacades de la ciutat. Era molt important això, marcar o intentar fer un esdeveniment una mica especial per celebrar aquests 15 anys. I el fet de tenir Antònia Font i Zo, que són dos grups que mai han pogut coincidir en un escenari, doncs ho fa encara una mica més especial. Sempre ens hem caracteritzat per intentar empujar una mica tot el que sigui la música en català, la cultura en català, i òbviament amb un aniversari on volem celebrar això, que estem organitzats i que fem un esdeveniment amb cara i ulls de manera voluntària, doncs no podia ser d'una altra manera que dos dels caps de cartell de l'esdeveniment tinguessin aquest caire i aquest perfil.